amb el 14è punt de l'ordre del dia, que és la moció subsegüent a la interpel·lació al Govern sobre les polítiques d'inclusió social i d'erradicació de la pobresa, presentada pel grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Té la paraula l'il·lustre senyor Pere Bosch. Hola. No, és que no tens. Senyor Bosch, com pot... Vostè no ho pot veure, però els diputats i diputades sí que veuen en els panels el temps. Moltes gràcies, molt honorable presidenta, honorable consellera, senyores i senyors diputats. Debatem avui una moció subsegüent a una interpel·lació que va presentar el nostre grup parlamentari fa 15 dies al voltant d'una de les preocupacions més importants que té el nostre país, diria la més important, a nivell social. En aquests moments hi ha, segons les últimes dades d'IDESCAT, un 19,9% de persones que viuen sota el llindar de la pobresa, un 26,6% d'infants que també estan sota aquest llindar, i tota una sèrie de manifestacions que s'expressen dia a dia a través de persones desnonades dels seus habitatges, persones que han de recórrer a banc dels aliments per cobrir una necessitat de primera magnitud, i per tant manifestacions que expressen dia a dia fins a quin punt una bona part de la població del nostre país està patint de forma considerable. Per tal d'intentar mitigar aquesta situació, el nostre parlamentari ha anat presentant, tant en aquesta com en l'anterior legislatura, diferents propostes de resolució, diferents iniciatives. Algunes veig que fins i tot han tingut tant d'èxit que han propiciat que altres grups parlamentaris els hagin acollit amb un cert optimisme i entusiasme, però en tot cas avui en fem una altra. Vàrem tenir en el seu moment una moció centrada a demanar que el govern impulsés un pacte nacional per l'erradicació de la pobresa. Entenem que havíem de tenir un full de ruta potent, important en aquesta matèria, que més enllà de períodes electorals, més enllà d'interessos de cada partit, fixés un objectiu de país en aquesta matèria. Vàrem presentar també alguna moció al voltant del tema de la crisi alimentària, amb algunes propostes que en aquests moments ja comencen a donar resultats, com per exemple la taula d'aprofitament d'excedents alimentaris, i avui tenim una nova proposta al damunt de la taula. Què plantegem en aquesta moció? Algunes de les coses les vàrem anunciar en la interpel·lació de fa 15 dies a la consellera en el segon torn. Plantegem una proposta innovadora que ja s'està impulsant en uns altres països, al voltant de establir modificacions normatives i legislatives per tal que aquells veïns o veïnes, aquells ciutadans nacionals del nostre país, que tenen problemes d'impagament per qüestions de necessitat en allò que són els serveis bàsics d'aigua, llum, gas, tinguin un recolzament i tinguin una criba a través dels serveis socials. És a dir, que sigui impossible que se'ls pugui tallar aquest subministrament sense serveis socials. Això es dona en altres països, en el nostre país no es dona. Sí que hi ha empreses, i és una prova més de fins a quin punt els serveis que es presten directament al territori i en proximitat en el territori permeten una millor acomodació a les realitats dels ciutadans, sí que hi ha empreses subministradores, l'altre dia teníem una reunió amb algunes d'elles, d'aigua potable, que estan fent experiències innovadores en aquest sentit. El que volem és que allò que s'està fent, allò que també estan fent alguns ajuntaments, l'altre dia ens explicava l'alcalde de Sant Vicenç dels Horts, el senyor Oriol Junqueras, que estava fent mediació diàriament amb veïns per intentar fer front a aquesta situació, volem que allò que s'està fent en aquests municipis es sistematitzi. Què més proposem? Doncs proposem un full de ruta, tal com marca també l'acord de governabilitat entre Esquerra Republicana i Convergència, a nivell de desplegar l'article 24.3 de l'Estatut en allò que fa referència a la renda mínima d'inserció. Entenem que és un instrument important, hi ha diferents iniciatives en aquests moments al damunt de la taula. El nostre grup parlamentari va comentar en el seu moment a la gent que estava promoguent la iniciativa legislativa popular que no en presentaríem una i que respectaríem el procés per tal de treballar en base a aquest document, i el que fem avui és fixar alguns punts de partença. També intentem aprofundir en un altre aspecte que he comentat anteriorment amb el tema de distribució d'aliments, alguns aspectes que havíem abordat ja en algunes anteriors propostes de resolució sense massa èxit. Avui, afortunadament, tindran una major complicitat, com per exemple amb el tema de beques menjador. Hem comentat sempre, moltes vegades, que un dels espais estratègics per afrontar la crisi alimentària és els menjadors escolars. És allà on garantim que bona part dels infants d'aquest país puguin tenir una alimentació saludable, i és on tenim també mecanismes per poder detectar casos de veïns o veïnes, infants,
que corrin, que vagin a l'escola sense tenir, o sense l'esmorzar, o sense altres qüestions, i en definitiva que pateixin problemes de nutrició. El que aquí defensem en aquesta proposta de resolució, en aquest document, és que hi hagi un protocol per detectar aquests casos. També demanem, i ens sembla important fer-ho així, un manteniment del que és l'esforç pressupostari en allò que fa referència al pressupost liquidat del 2012 en tot allò que té a veure amb el tema de combatre la pobresa i també d'ajut a la infantesa. I, per últim, constatem una realitat que, al nostre entendre, és clarament indissociable de la situació que en aquests moments viuen molts ciutadans o ciutadanes. És certament paradoxal, per no dir realment esperpèntic, que el govern de l'Estat estigui retallant amb un 99% les seves aportacions finalistes a serveis socials que destina el govern de la Generalitat, mentre el nostre país, els nostres ciutadans, estan patint. És una prova més, si en calia una més, que en aquests moments les reivindicacions nacionals del nostre país estan estretament lligades al benestar de la nostra gent. Moltes gràcies, senyores i senyors diputats.